En aquesta pràctica de flash dibuixarem una persona que corre sobre un camp on hi ha dos nivells de fondari, d'arbres, uns que es mouen i els altres no. Abans de començar, hem preparat tres elements que conservam fets ja per endavant. Un arbre estàtic, sense cap tipus de característica especial, que no és més que un gràfic, és un dibuix no molt bo, fet en flash. El segon és un arbre dinàmic, que aquest sí que té és un clip d'animació, i aquest sí que té un moviment alternatiu cap a un costat i cap a l'altre, com si el vent el mogués, és a dir, intentant ser com si el vent el mogués. I la tercera cosa que hem fet és preparar la figura d'un corredor que té 4 imatges seguides, que donen aquesta impressió que ara veu a la finestra. Bueno, en tots aquests elements anem a l'escena. Primer de tot dibuixarem un fons, li donem nom ja, que es dirà cel, perquè realment representarà el cel, que estarà al final, a la fi de totes les imatges. Per tant, agafem un color cel pàl·lid, agafem un rectangle i dibuixem un cel. Vet així, un cel. I tancam la capa perquè no hi hagi accidents. Ara sobre el cel reduirem una miqueta la imatge per tenir més espai per treballar. Sobre el cel dibuixarem un fons de terra que actuarà com a escenari sobre el qual correrà aquesta persona. Podem agafar el pinzell, cercam un color que pot més o manco sigui color terra, per exemple aquest amb el mesclador de colors que ara no es veu però que es pot treure anant a finestra, el mesclador de colors, el fem un poc més fosc i dibuixem. Naturalment estava intentant dibuixar sobre la capa cel, això no és vera, no es pot fer perquè està tancada. Dibuixem sobre la capa, per exemple, terra 1, que sí que està oberta. Per tant, agafem el pinzell i dibuixem un territori tampoc no massa complicat perquè no volem massa dificultats. Ara el farcirem d'un color un poc distint per fer-lo un poc més clar i que no sigui tan fosquet. Per exemple, d'aquest agafarem el poal de farcir, ja tenim la terra plana. Sobre aquesta terra, que també tancarem, hi posarem uns arbres. Farem una capa nova que se dirà arbres 1 i seran uns arbres estàtics. Un instant que me faci lloc damunt la taula. Aquí està. Bé, un arbres 1. I aquesta capa amb arbres 1 no tindrà més que aquest gràfic que nosaltres hem preparat. En posarem per exemple 2. És un poc massa gros, per tant agafarem aquesta eina d'aquí que serveix per canviar la mida dels objectes i farem aquesta, el farem un poc més petit, una miqueta més amunt, per exemple, així, encara que la meitat no es veurà. Pensem tot allò que s'escapa de l'escenari en si no es veu, i en posarem encara una altra, per exemple aquí, més avall, el deixarem de la mida original. Ja tenim la capa d'arbres que de moment el tancarem. Ara posarem el corredor. El corredor ha de circular per aquí, per tant farem una capa nova, corredor, li direm, per ser originals. Fet. I ara arrossegam el corredor aquí, per exemple en aquest fotograma. Ara mateix el corredor està a darrere dels arbres però el volem davant, per tant arrossegarem la seva capa aquí. El corredor ja està darrere dels arbres, pot ser un poc massa darrere perquè queda amagat, però és igual, per el que hem de fer és igual si està un poc amagat. Això serà el primer fotograma del corredor. Afegirem un fotograma, per exemple al 50 posarem un fotograma amb F5 en blanc per tothom, però el del corredor el farem amb F6 clau. I en aquest fotograma 50 clau hi arrossegarem la imatge del corredor, per exemple, fins que surti per aquí, una cosa així. Naturalment, entre el primer fotograma i el darrer, qualsevol lloc, picam, creem una animació. Aquí he passat qualque cosa. Oh, clar, aquí he posat el fotograma amb F6 en els arbres i el fotograma amb F6 ha de ser en el corredor. És a dir, el fotograma clau ha de ser en el corredor. Ara, us una animació.
i anem a provar com queda. De moment no està acabat, però anem a provar com queda. Fatal, perquè jo he posat el corredor, com que aquí no hi havia encara l'animació, he posat el corredor aquí darrere. Per tant, desfacem tot això que he fet, eliminarem l'animació. En el primer fotograma no tenim res i hem de posar el corredor, i el darrer fotograma també és corredor. Ara sí que entre el primer i el darrer podem posar una animació i, si tot va bé, veurem el corredor passar corrent per darrere els arbres. Efectivament hi passa. Encara no hem acabat, però tancarem el corredor perquè no hi hagi accidents i farem una nova capa, diguéssim, d'un territori més llunyà. Per exemple, una capa nova que es dirà Terra 2, i en aquesta Terra 2 hi posarem una espècie d'escenari, per exemple de color verdós, un verdós així difuminat com això. Agafarem el pinzell i sense cap mania dibuixarem l'escenari Terra 2. Fins i tot el farem sortir l'escenari per dos costats i ara el farcirem així. Clar, Terra 2 en aquells moments resulta estrany perquè tapa el corredor. Passarem a baix i encara més a baix, a darrere Terra 1, i que guaiti un poc per darrere. Recordem que només se veurà el rectangle, per tant aquests bocins que s'obren no tenen gaire importància. Terra 2 és suficient, i ara a Terra 2 hi posarem els arbres que es mouen, és a dir, que tenen clip de moviment. Això són els arbres 2, aquesta espècie de xipresos, en una capa nova, no xipresos, xipres, així, i hi arrossegarem un d'aquests arbres ben com queda. És un poc massa gran, farem feina de reduir, tirem un poc per amunt i reduirem. És un xiprés un poc massa poc estilitzat, però tot té solució. El fem més prim i ja està. Anem a veure què tal queda això. Va, el senyor passa per darrere els primers arbres, però per davant els xipres. I aquí som, posarem qualques xipres més, per exemple aquí, mig amagat, terriblement reduït, així, més estilitzat, un poc més per amunt, també se'n veurà la meitat, però és igual. I a darrere els primers xipres un poc separat, n'hi posarem una altra, una cosa així, i no convé que el posem massa ferrat, perquè com que totes dos brancatges exactament el mateix, si el posam junt el posem, se mescla d'una manera poc natural. Aquí hi hauria una línia de separació, però per això hauríem de fer dos xipresos diferents. Quasi amb això ho tenim compost. Anem a provar com queda. Va bé, el nostre corredor se passeja, els xipresos es mouen, els arbres hi són, els trispols també, i amb això acabam aquesta pràctica de Flash.